Precisament, Caldes de Montbui ha celebrat aquest passat cap de setmana la campanya de recollida d'aliments per al rebost solidari per a l'estiu, una iniciativa que ha tingut molt bona acollida per part dels calderins. En total, es van recollir 7.000 quilos d'aliments per al rebost solidari de la vila, que seran distribuïts a les famílies calderines amb dificultats econòmiques i socials. Per primer cop, a més de les grans superfícies, a la recollida hi van participar comerços adherits a l'OSIC, la iniciativa també ha estat possible gràcies a entitats com Càritas, Creu Roja, les dues esglésies evangelístiques de la població i el Rotary Caldes de Montbui, Cingles de Bertí. Doncs molt bé, ha anat molt bé, sincerament. Eh, ja des de la participació de, dels comerços, que ha estat bastant més, més gran que en anteriors convocatòries de, de gran recapte, eh, fins als aliments que s'han recollit, eh, bueno, hem passat molt, molt de llarg de les expectatives que tenien, hem recollit més de 7.000 quilos i estem supercontents.